Bon vespre, com esteu? Benvinguts al Dorsal 10, una setmana més, un dilluns més aquí a Canal Terrassa Televisió, apropant-vos l'esport de la comarca. Avui ens ha donat per agafar l'agenda, per mirar quins partits hi havia aquesta setmana i per això el programa d'avui està centrat en algunes de les cites més destacades d'aquesta setmana a nivell esportiu de la comarca. El Natació Sabadell, Natació Terrassa ens servirà per al salt taló del programa d'avui. Un derbi vallesà gràcies al qual farem tota la prèvia de la Supercopa d'Europa, que les waterpolistes sabadellenques juguen divendres contra l'Olympiacos i de pas per saber com li van les coses al conjunt terrassenc. I d'aquí passarem al Sant Martí Adrianenc amb vol Sant Cugat, el duel que enfrontava dissabte el primer i el segon classificat de la Primera Nacional d'Handbol a la Verneda. Històric va ser pel Cerdanyola el partit que va disputar dimecres contra el Centre d'Esport Sabadell, corresponent als quarts de final de la Copa Catalunya. I arrodonirem el menú d'avui amb el resum de la jornada tercera amb el Rubí i el Terrassa, a més del propi Cerdanyola i del filial Arlequinat. Per tant, avui comencem el programa des de la piscina, concretament des de Can Llong, i aprofitant aquest derbi vallesà de la Divisió d'Honor Femenina, el Natació Sabadell, Natació Terrassa, com a argument per poder parlar de dues històries diferents. Per un cantó, la prèvia de la Supercopa d'Europa, que les d'Aran i Guiu, que el Club Natació Sabadell jugarà tot just aquest divendres a la piscina de Sant Jordi de Barcelona, pràcticament com a casa, i davant l'Olympiacos, amb les integrants de l'equip femení de waterpolo del Natació Sabadell, hem parlat d'aquesta nova cita internacional. I ja que estàvem, també ens hem interessat per com li van les coses al Natació Terrassa de la Divisió d'Honor Femenina de waterpolo. Molt difícil, sabem que l'Olympiacos, o sigui, des dels últims anys ha estat a dalt de tot sempre. De fet, l'any passat va ser el partit que més ens va costar. I aquest any a sobre s'ha reforçat amb una italiana de les més bones, amb la boia grega que estava vulgarment i ha anat a l'Olympiacos, així que esperem un partit duríssim. Tàcticament fan les coses molt ben fetes, tenen un molt bon entrenador i això farà que sigui complicat. Però jo confio molt també en les meves jugadores. Són jugadores molt completes, no? I ara haver-se reforçat, han portat una italiana també que és molt bona, que té uns llançaments molt potents. Llavors la portera també ho fa molt bé, la boia i jo. Sincerament, ja no només com a jugadores, sinó crec que és un equip molt lluitador. L'Olympiacos per mi sempre ha sigut un equip molt lluitador. Al final es pot decidir per detalls. Si estàs més encertat, si els homes de més els enxufes, si ets capaç de defensar els homes de menys. Poc abans de començar la competició important, estem molt carregades i sempre li diem al Nani, Nani, és que anem carregades, no sé què. I ell sempre, hi ha alguna cosa que sempre ens diu, mira, quan us queixeu, sempre que us heu queixat, al final acabem guanyant. Diu, això m'agrada, llavors us fico canya i així la setmana abans esteu cansades i llavors arribem perfectes. Per l'historial i per els últims anys del Sabadell, no? Però a nosaltres no ens agrada tampoc partir amb aquest... O sigui, nosaltres hem treballat moltíssim per afrontar aquest partit i intentarem donar-ho tot i, evidentment, sortir a guanyar, però no ens agrada tampoc anar de favorites. Òbviament serà un partit molt igualat perquè serà com la Supercopa de l'any passat, són unes jugadores molt completes. És més emocionant, ja hem jugat dues Supercopes d'Europa, aquesta és la tercera, però evidentment serà molt especial pel fet això de que juguem a casa amb la nostra gent, amb el nostre públic. Ja ho hem viscut amb dues Copes d'Europa que vam poder jugar aquí a Can Llong, i aquesta serà una Supercopa molt especial. A mi em fa molta il·lusió, perquè particularment jo que fa molts anys que estic en el món del waterpolo, jo he vist grans partits, grans jornades de waterpolo a la piscina Sant Jordi, jugant Copes d'Europa, finals de competicions europees, finals de play-off de Lliga, quan les lligues estaven molt igualades. És una piscina històrica, és molt maca, i jugar amb totes aquelles grades plenes deu ser un goig. Jo no he tingut l'oportunitat de veure la plena i crec que és un moment, un partit històric per a una piscina com aquesta. Poder fer dues Supercopes a casa, que no és fàcil que els dos equips arribin, que jugui aquí a Barcelona amb el teu públic i tot, jo crec que és molt, molt positiu. I és una idea molt maca que mai s'ha fet i poder viure en un mateix dia, en una mateixa piscina, les dues competicions més importants d'Europa, és molt maco. Jo crec que és la primera vegada que passa perquè dos equips, aquí, concretament dos equips catalans, han pogut quedar campions d'Europa, això ens dona dret a jugar a la Supercopa. Però fer una jornada així, amb una mateixa piscina,
Jo crec que pot ser espectacular. De resultats hem tingut la pega de jugar contra dels 5 partits que hem fet, 4 equips que estaven per sobre de nostra la campanya passada. Un poc complicat perquè hemos tenido rivales muy complicados y bueno, quizás nos hubiera gustado poder sumar algún que otro punto más. Una de les coses que hem anat agafant en aquest principi de temporada és la defensa. Vam començar molt toves, una mica encara sense la idea d'equip, ja que hem tingut moltes incorporacions aquest any de jugadors joves que estan agafant molts minuts i molts protagonismes. I jo destacaria que aquesta defensa ens està fent forts i hem d'estar, per mi seria el punt positiu. Yo creo que primero siempre tiene que estar el objetivo de la permanencia. Después, una vez ya tienes la permanencia, ya empezar a mirar para arriba. Somos un equipo modesto, pero muy luchador y bueno, a la vista está. Contra el Mediterráneo perdimos de uno, contra Sabadell es mucho más complicado, pero bueno, creo que hemos competido muy bien y yo creo que este equipo cada vez puede estar más arriba. Aquest any la divisió d'honor està molt cara per nosaltres. Els 5 equips que lluitem per evitar aquestes dues últimes posicions són molt igualats i el nostre objectiu és la permanència, que sabem si aquesta primera volta sumem un parell de partits a casa, ens la tindrem bastant encarrilada i sobretot també intentar assegurar la participació a la Copa de la Reina per tercer any seguit, que per nosaltres seria tot un èxit. Yo espero que como mínimo repitamos la misma clasificación que el año pasado. Yo creo que eso ya sería bastante positivo para nosotras. La Poma d'Eva neix a mitjan dels 90 amb una clara vocació d'obrir el món de la joguineria eròtica. La denominació encaixa a la perfecció, sorgeix de la història del pecat original d'Adam i Eva, la temptació, la desconeixença, la prohibició, la curiositat per descobrir nous horitzons. De disseny molt elegant, viu i proper, et convida a entrar per mostrar-te el meravellós món de la sensualitat. Els aparadors són el seu principal atractiu, captiven per la seva originalitat i posada en escena. Tracte acurat, respectuós i també discret. La Poma d'Eva camina amb uns valors de marca que són obvis pel que fa al tractament d'exclusivitat i refinament del producte. Busca, selecciona i ofereix la màxima qualitat del mercat. Una botiga innovadora i plena d'erotisme on donar-hi un tomb és tota una experiència encantadora. Matxa, serveis medi ambient, a prop de la teva ciutat. Canviem radicalment de qüestió, deixem el waterpolo, anem a parlar ara d'handbol, de la primera nacional i d'un equip, el Sant Cugat, que fins aquesta setmana portava 7 victòries i una derrota a la classificació. Dic això perquè eren els registres del segon classificat i visitaven el primer, el Sant Martí Adrianenc, que havia guanyat els 8 partits que havia jugat. Un duel molt interessant que es va jugar dissabte a la Verneda i fins Barcelona es va desplaçar un equip de dorsal 10 per veure aquest duel important de la primera nacional d'handbol, però sobretot en centrar-nos en aquest bon inici de temporada de l'handbol Sant Cugat. We'll be right back.
Teníem un partit molt complicat a la primera jornada, que vam perdre. Vam tenir molts problemes i molts dubtes en el joc. Vam atacar malament, vam defensar prou bé, però vam atacar molt malament, vam tenir molts dubtes. Es notava que la pretemporada encara ens costava jugar. I ja el primer partit ja vam tenir dubtes. I a partir del segon partit, que vam començar a agafar confiança, vam començar a millorar en atac i vam veure que els partits començaven a rutllar, llavors, hòstia, no ens ho creiem, però estem on estem. Però no ens esperàvem per res l'inici de temporada que hem tingut al final. No, la veritat és que no ens esperàvem. L'objectiu nostre és mantenir la categoria, que hem de pujar de categoria, i la veritat és que no ens esperaven en aquest moment estar així. No, realment no, perquè és la primera vegada que pugem a Nacional des de fa 16 anys, un equip molt jove, i la veritat és que no ens esperàvem aquest començament tan bo, realment. Estem molt contents i, bueno, els resultats realment estan sortint, estem entrant fort, i hem de seguir amb aquesta línia. Vull dir que era un camp on es pot perdre, són els líders, l'any passat van pujar, la divisió d'aquí fet, bueno, es pot dir que és un equip de divisió d'honor B, tenia plaça l'any passat. Tot i així, bueno, crec que hem jugat bé, hem fet un bon partit, i va ser clar, amb aquesta gent no pots tenir despiste d'aquí. Hem perdut 3 o 4 boles que ens han condonat, s'han anat a contraatacs, s'han anat a 4 o 5, quedaven 15 minuts i ja són molt difícil remuntar això. La decepció, sobretot amb la segona part. La primera part estàvem molt contents perquè, tot i no ser efectius en atac, hem tingut una defensa molt bona i ens hem anat un gol amunt. I ha sigut sortir a la segona volta i ens han matat a contraatacs i allò ens ha fet ja anar per darrere, anar remolque amb un equip que és molt potent. Són jugadors tots. Són molt bons i cada un d'ells pot fer un gol, pot fer un contraatac, pot fer de tot. I és complicat. Era un resultat que ja si podíem posar a la quiniela, nosaltres evidentment veníem a guanyar, però si es perds un camp on pots perdre, vull dir, ni molt menys. Seguim estant a dalt i seguim lluitant. Encara hem d'anar a molts camps, hem d'anar a molts partits, la temporada és molt llarga, vull dir que ni molt menys a seguir treballant. El regust que hem fallat durant 10 minuts, hem perdut 4 o 5 pilotes, hem fallat alguns llançaments clars, i ho hem acabat pagant. Llavors ha sigut, jo penso que la diferència en el partit ha sigut de, doncs això, de 10 minuts, tota la primera part, i els últims 10, doncs ha estat igualat, però bueno, aquest equip quan t'agafa una diferència important de 6 gols és pràcticament impossible remuntar-ho. Després de fer una bona temporada, un bon inici de temporada, de venir aquí, fer una bona primera part i la segona part cagar-la així, sempre tens un regust dolent, però sabíem que jugàvem contra el líder, i que nosaltres érem els que teníem molt a guanyar i poc a perdre. Tot i que avui ens han fet 30 gols, però penso que som un dels equips que millor defensa, i sobretot, i també s'ha demostrat avui, el fet de no baixar els braços, que Sant Martí ens ha agafat 6 gols d'avantatge, un altre equip potser hauria perdut de 12. Nosaltres, sabent que teníem el partit mig perdut, doncs hem estat lluitant fins al final. A punt fort tenim la defensa, ens basem molt a la defensa, tancar molt fora la defensa i després tirar atac tranquil·lament, jugar, i ja veurem com va. De moment el que estem tenint més problemes és en atac, però en defensa jo crec que és on destacaria el nostre punt fort. Fins avui, el dia d'avui, érem la segona millor defensa de la categoria, ens guanyàvem Montcada per 2 gols, i després la joventut i el recorregut que té aquest equip. Vull dir, pensa que és el primer any que pugem a Nacional, tenim una mitjana d'edat de 23 anys, amb la qual cosa que encara queden molts anys de molt en vol i de gent jove que està pujant, també la cantera, amb la qual cosa, ostres, crec que hi ha equip a Nacional per almenys per anys. Nosaltres tenim les coses molt clares, jo sempre els dic. L'objectiu és la permanència, tot el que anem sumant ja ho tenim i ens farà de coixí quan arribin moments dolents com avui, no? Si haguéssim vingut aquí amb 4 o 6 punts, doncs la derrota fa molt mal. Venim tal com hem vingut, normal és perdre aquí i l'objectiu continua sent el mateix. Un cop tinguem salvada la categoria, que espero tenir-la salvada, doncs ja mirarem si podem escalar una o dues posicions, però en cap moment l'objectiu pot ser competir amb el Sant Martí o amb el Granollers. Seguir treballant fort, vull dir, nosaltres el que volem és sobretot mantenir la categoria, que de moment s'està assolint bé, i ara que veiem que estem a dalt, doncs seguir lluitant cada partit per seguir estar el màxim a dalt que puguem. El nostre objectiu és la permanència, seguir millorant com a equip, creixent en aquesta lliga, perquè per nosaltres és una lliga nova, per la majoria dels jugadors mai han jugat a Nacional, i volem establir-nos en aquesta lliga, agafar la permanència i fer-nos un nou equip de Nacional. És el que volem. Després, que els resultats ens acompanyin i puguem arribar amb possibilitats a intentar jugar les fases, endavant. Potser hi anem, però per ara l'únic objectiu nostre és la permanència. Jo espero que estigui sense patir, doncs jo què sé, entre els 6 primers, 7è, és una mica... Ara, si continuem guanyant, esperem alguna cosa més, però hem de ser realistes.
Us deien en començar que avui el programa estava molt centrat en partits diferents, el Sabadell Terrassa de waterpolo femení per començar, el Sant Martí Adrianenc Sant Cugat d'handbol després, i ara anem a parlar d'un d'històric, sobretot per la gent de Cerdanyola del Vallès, com és l'eliminatòria de quarts de final de la Copa Catalunya, eliminatòria a partit únic que es va disputar dimecres a la Bòbila i que va enfrontar els de Toni Carrillo contra un equip de divisió superior, com és el cas del Centre d'Esport Sabadell a segona divisió. Un partit històric per la gent del conjunt verd i blanc, que de fet a la prèvia ja començaven a viure el partit així. En tiempos difíciles se necesitan guerreros solidarios, que se conviertan en héroes para doblegar a los poderosos. Ante el reto de superar lo imposible, aparece la figura del compañero, el amigo dispuesto a sacrificarse. Tengamos actitud y seamos intensos. Hoy nos enfrentamos a un grande. Compitiendo al máximo, sabemos que somos capaces de todo. ¡Vamos a lograrlo! ¡Vamos a ganarles! ¡Te esperamos en la Bòbila! I com dic, es va jugar dimecres aquest enfrontament. Dorsal 10 hi va ser present també. Ja sabeu que el Cerdanyola és un equip que ha tingut una ascensió pràcticament meteòrica en les últimes temporades fins a arribar a la tercera divisió. Dic que ja ho sabeu perquè cada setmana us oferim un resum de la tercera i aquesta no serà una excepció, però abans hem de donar-li també un cop d'ull al que va passar dimecres en aquesta eliminatòria de Copa Catalunya entre equips vallesans, el Centre Esport Sabadell com a visitant, com a local, el Cerdanyola Futbol Club. Content, sorprès no, perquè és el tipus de jugador que tinc i sabíem que podíem ser capaços de fer el que hem fet, no? Molt content, bueno, jo crec que una mica la valoració del partit, jo diria que l'equip que ha tingut les ocasions hem sigut nosaltres, hem tingut més, possiblement ells, per la qualitat tècnica tenien més la pilota, tampoc en zones molt avançades, això feia que tampoc nosaltres poguéssim tenir, perilléssim amb jugades d'ells d'atac, però la veritat és que jo n'he comptat fins a 5 o 6, diria jo, clares de gol, sobretot a la segona part l'equip ha empaitat molt, hem jugat al nostre joc, hem sabut amb els últims 40 metres també baixar la pilota i intuir molt bé les segones jugades i hem generat molt de perill com per guanyar el partit. És veritat que la motivació de l'equip més petit és molt gran i que costa trobar arguments per més que insisteixes en la dificultat damunt del terreny de joc. No s'ha vist aquesta diferència. Nosaltres podíem haver tingut avui una jornada tranquil·la per la categoria d'un i d'altre equip, però això no ha estat la realitat del que ha passat damunt del terreny de joc. Serveix i serveix de molt, sempre serveix, sempre serveix. Jo tal com he vist el partit, a mi els penals ja em sobren, sincerament ho dic. L'eliminatòria és la que és, nosaltres hem competit a un gran nivell, hem tingut més ocasions que el rival. Sabia que els penals eren difícils per molts motius. Primer, perquè ells tenen més qualitat que nosaltres. I quan la gent diu que els penals són una loteria, jo amb això no estic d'acord. Jo penso que els penals s'han de saber llançar i és un altre detall més del món del futbol. Per tant, els penals, si tens bons jugadors i bons llançadors, doncs guanyes. Estan d'anar a baixar sota els pals, que avui ha fet un partidàs, que sembla que jugui cada diumenge, és un autèntic professional del futbol. Doncs la veritat és que era difícil, però molt satisfet. Va caer la pelota a Lucas Porcar per el Sabadell. Taconazo buscando a Marcos. Uy, que bien se marcha. Dos bicicletas, la pelota para Ernest Forgas. Frontal del área, dispara y el gol. ¡Gol! De Sabadell en la Bòbila. ¡Gol!
Necessites formar-te per poder treballar? A Forim té centres de formació, trobaràs el que necessites. Cursos de riscos laborals per treballar a construcció, metall, fusta i vidre. Cursos de carretons, de plataformes elevadores i de retroexcavadores. Ens trobaràs a Terrassa, Sabadell, Granollers i Barcelona. I a més, amb preus especials per aturats. Productes típics de la terra, elaborats amb molta cura, paciència i senzillesa. Acompanyats d'un tracte familiar i un entorn acollidor. Cada dia per esmorzar, dinar o sopar, Casa Fuster. Rovira i Virgili, número 1, al final de la Gran Via. I per rematar-ho tot plegat, us ho avançàvem ara mateix, sempre fem un resum, una ullada ràpida al que passa a la jornada de l'últim cap de setmana a tercera divisió, i avui no ens volem perdre tampoc aquests últims partits amb la presència vallesana del Terrassa, del Rubí i també dels dos protagonistes que veiem ara mateix, del Centre Esport Sabadell en la figura del seu filial, del Sabadell B, i el propi Cerdanyola. La Unió Esportiva Rubí ha obert una escletxa a la primera posició de la Lliga, els de Julià García sumant 4 victòries consecutives, l'última ahir, capgirant un 2-0 en contra a Ascó. Cervantes, en propera porteria al tram inicial de la represa, va avançar els tarragonins i Eizaguirre va ampliar distàncies, però un minut més tard, Carlos Esteban de penal va escurçar diferències. David Fontanils va empatar el duel i Adri Díaz, a l'afegit, va capgirar el marcador fins al 2-3 final. Ara els rubinencs sumen 28 punts, 4 més que el segon i a 7 ja del cinquè classificat i primer que no faria el play-off. Qui s'ha quedat a poc d'entrar a la promoció d'ascens a segona B és el Terrassa. Un triomf agarenc ahir col·locava els de David Pirri a la zona alta de la taula. Montoro, al 44, a passada de Marc Vilajosana, va avançar els terrassencs, però Dani Prieto va empatar pel Masnou quan es portava disputada una hora de joc i encara hi va haver temps perquè Macai, en l'afegit, establés una pilota a la fusta. Hemos tenido ocasiones para matar el partido, no ha sido así, y bueno, y ellos te empatan y el partido se pone muy... partido se rompe y bueno, y al final te quedas con una sensación del palo de ellos de que podías haber perdido, pero yo creo que en líneas generales hemos hecho un buen partido, que hoy se ha visto un buen Terrassa y pienso que lo normal hubiese sido haber ganado, haberte puesto con 2-0 el marcador y se hubiese acabado el partido, pero bueno, a balón parado, que sabíamos que nosotros sabíamos que ellos es una baza muy, muy importante y la han aprovechado. Parlàvem abans de l'Escó Rubí, un altre duel entre tarragonins i vallesans es va disputar a la Bòbila, on el Cerdanyola va perdre per la mínima davant una Pobla de Mafumet que arran d'aquests 3 punts ha escalat fins al segon lloc de la classificació. Gavi López, amb un fort xut, va portar els 3 punts cap al tarragonès, deixant els de Toni Carrillo vuitens amb 18 punts, 5 per sota de la zona playoff. Són intensos, molts entrenen amb el primer equip, professionals, treballant, entrenant dissabte de matí, dediquen al futbol per això. En quant a el que és estructura, estem parlant que és un dels millors equips de la categoria. Que serà el millor? No ho sé, l'any passat també ho pensava i al final no ho va demostrar. Aquest any veurem els resultats. Per això et dic que jo estic molt content amb el rendiment de l'equip. L'equip ha estat bé, l'equip ha competit bé contra un equip tècnicament infinitament superior a nosaltres. És així. Finalment, el Sabadell B és 13è amb 16 punts, 4 per sobre d'un descens que marca precisament el seu últim rival, el Vilassar de Mar. El Xevi Ramon, els arlequinats es van avançar amb una diana des del punt de penal de David Jiménez, faltant pocs minuts per la mitja hora de joc. Però un vell conegut, l'ex del centre d'esports, Roberto Morales, va igualar l'enfrontament, fent l'1-1 definitiu de falta directa, quan el Sabadell B ja jugava amb un home de menys per l'expulsió de Campos. En dues parts, sobretot la primera, que potser els primers 20 minuts fins al gol he tingut ocasions bastant clares de marcar el gol de penal que ja han fet i algun més, però després a partir del gol sí que ens hem vingut una mica enrere. Després sí que la segona part ve marcada per l'expulsió del Sergio, que ens condiciona molt, que al rere de quedar expulsat ens fan el gol, ens empaten. Tot i així penso que el sacrifici de l'equip està molt, molt bé i després ha faltat 3 minuts quan fa l'expulsió al jugador del Vilassar. Llavors penso que ha estat una mica boig tot, però sí que
potser en aquell moment sí que hem sabut mantenir més el joc i potser es veia quasi més a prop que podíem fer nosaltres alguna cosa més que el Vilassar. Fins aquí el programa d'aquesta setmana, el cinquè d'aquesta temporada, Canal Terrassa Televisió. Ja sabeu que tenim Twitter, @dorsal10tv, o si no també ens podeu trobar a Facebook per dir la vostra, per posar els vostres comentaris, o si no per tornar a veure els programes emesos aquesta mateixa temporada o també les anteriors. Que vagi molt bé la setmana, cuideu-vos molt. Una abraçada, adeu, adeu. Hola, buenas tardes, soy Sergio Lozano, jugador del Barça Los Port y quería mandar un saludo a todos los espectadores de Dorsal 10. Va, som-hi, ens fiquem serios, eh? Tampoc anava de favorites. T'il·lusiona jugar a la piscina de Mallorca? Anava a dir... Algú pot gravar el míster que està aquí darrere? Sisplau, fent així? Anem per fotre'm la cervesa. Esteu aquí donant el cunyat i... M'està molestant. És un poco rencoroso. Ja m'està tomando tomas falsas. Ell no, ell no. Però com a excu... Tallem. Altra, que no m'ha agradat massa. Vamos, va. Però poden sortir tots de darrere teu fent paranoiques? Sisplau, sisplau. Sisplau. Hola, Gene, com estàs? Hola, què tal? Molt bé, Xavi. I jugador del Sabadell, que m'ho ha deixat. Sí. Sisplau, això no és seriós. Com es presenta un partit tan important com el d'aquest divendres, una final europea contra l'Olympiacos? Digues les teves sensacions i el que veus del teu equip. Bueno, doncs la veritat és que tenim moltes ganes de jugar aquest partit, l'hem preparat moltíssim i... Va, va! I què? I això, amb ganes que sigui el divendres, un partit serà duríssim, a l'Olympiacos sabem que... No se puede hablar así. Jo així no puc. Vale. És que no puc fer entrevista així. L'Olympiacos serà què? Que serà un partit molt dur, que s'ha reforçat, que és un té millor equip que l'any passat, però nosaltres també hi hem treballat moltíssim per aquest partit. Va. Som-hi, ens fiquem serios, eh? I anem amb waterpolo. La veritat és que molt, jo crec que és un... Joder, jo no, i així jo no puc parlar. O sigui, es va passant la gent per darrere. Vale. Vengo el divendres. Vale. Aquesta confiança. Home. Li va jugar, hola. Jo també, va ser jugadora meva, també. Tu saps? No, jo tampoc. Sí, me lo sé, pero una vez me pilló y claro, ahora ya cada vez que puede me lo restrega, ¿sabes? Dorsal 10, 10, dorsal 10! Dorsal 10. Impresionante. Niki, fuera. Tu saps? No, jo tampoc. No ho sé. Espero que no, perquè... Adri, qué bueno que nos ha dejado Nani para dorsal, ¿eh? Toma falsa. Hòstia, no, merda, ja el... Vale, torno un altre cop, que hi havia un vídeo que no me'n recordava. Us desitgem... Hòstia, hòstia! Bueno, escolta, jo vull marxar, eh? Així jo no puc parlar. Tallem. M'està molestant.